referèndum. Com sabeu, comença bastant abans, comença... Jordi Borràs va presentar el seu darrer llibre, Dies que duraran anys, aquest dimarts a l'Hospitalet de l'Infant. Així, el fotoperiodista i il·lustrador va compartir una estona amb tots els assistents per comentar aquesta obra, que té com a temàtica principal l'1 d'octubre de l'any 2017. Explica la tardor de 2017, no? És a dir, referèndum, 20 de setembre, tot el que va passar al país, no? De manera gràfica, amb una sèrie d'imatges i amb més de 200 fotos, tant meves com d'altres fotògrafs, i acompanyat pels textos a una desena d'escriptors. Per al Jordi Borràs, el procés sobiranista català presenta diverses etapes. Hi ha moments, hi ha etapes. Evidentment, sortim d'un xou molt, molt fort, la tardor de 2017, i jo crec que l'independentisme encara s'ha d'acabar de resituar, no? Tot i això, a l'altra banda, el panorama tampoc és que sigui per tirar coets, en el sentit que no hi ha iniciativa, no hi ha capacitat de seducció per part d'aquest independentisme i, per tant, doncs els resultats és que l'independentisme a poc prossegueix creixent. L'acte va estar organitzat per l'ANC de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. A diferents espais del país, no? És a dir, d'alguna